Bon dia. Bàsicament el meu projecte és la instal·lació de les instal·lacions d'electricitat, aigua i calefacció en Torre Martinez. Primer de tot, la localització a Vistabella. Que us puc contar que no sabíeu vosaltres, millor que jo. Bueno, bàsicament, com a la població actual és d'uns 369 habitants, el màxim el va tindre el 1910 de 2.500 i anar baixant. La gent està empadronada en el poble un 78% i en els masos un 22%, segons el registre que m'ha passat. I n'hi ha alrededor d'unes 100 masies i d'elles només un 5% estan connectades a la red elèctrica. Les altres o no tenen un sistema d'electricitat o tenen un sistema d'autoconsum. Bé, per a conèixer la percepció local sobre les energies renovables i veure quines solucions i quins problemes tenen, vaig fer una sèrie d'enquestes, enquestes qualitatives. Sols vaig agarrar una persona de cada un dels perfils que tenia. Eren els xiquets de l'escola, eren parelles amb xiquets, parelles sense xiquets, jubilats, treballadors, en edat entre 5 i 10 anys, 30 i 65 anys. Alguns tenien un coneixement sobre energies renovables i altres tenien un coneixement bàsic. Però en general tots tenien una bona percepció sobre les energies renovables. Tots coincidien en que és un alt cost la instal·lació d'aquestes energies. El primer cost de la instal·lació, però que té un fàcil manteniment. Has de fer una utilització racional perquè tens limitacions com quant a l'aigua, que és limitada i demés, i però que és una bona alternativa a les tecnologies tradicionals. Bé, el meu projecte se centra en Torre Martinez, que està a uns 6 km al nord de Vistabella. I després d'una reunió amb el propietari vam veure que les instal·lacions a millorar eren l'electricitat, l'aigua potable, la pressió hidràulica, l'aigua residual i la calefacció. Quan a l'electricitat, Torre Martínez ja tenia un sistema de 1,2 kW d'energia fotovoltaica, però no és suficient, perquè l'ús actual que fan és de cap de setmana i poc més. I la idea del projecte era dimensionar les instal·lacions de manera que visquen una família de 4 persones durant tots els dies de la setmana. Bé, l'ús d'aparell de més vam veure una instal·lació de 6,60 kWh al dia. I utilitzant la guia de l'IDAE, de l'Institut per la Diversificació i Ahorro de l'Energia, vaig seguir els passos i vaig calcular el que venia a ser la instal·lació fotovoltaica, que consta en els panels solars situats directament sobre teulada, en el regulador que convertia que passava l'energia a les bateries en una autonomia de 3 dies en un sistema continu de 48 volts i després l'inverter que el passava al sistema al voltatge d'alternar de 230 volts com en qualsevol altra vivienda. I també en la instal·lació elèctrica interior el cost total de la instal·lació ronda uns 18.130 euros. Quant a l'aigua, Torre Martínez ja tenia un sistema d'aprofitament d'aigua de pluja, però no era suficient, el volum del dipòsit no era suficient i no estava suficient a l'altura com per a tindre prou pressió. Reaprofitant tota la teulada de l'edifici, vaig calcular un dipòsit de 2.000 litres. I com l'aigua és limitada, sobretot en aquestes zones, el consum d'aigua d'una persona al dia són 130 litres, però en un estalviador passava a 94 litres per persona al dia. La normativa no ens permet utilitzar directament l'aigua de pluja com a aigua potable i vaig haver de buscar un sistema de potabilització, en aquest cas un sistema d'osmosis inversa. El problema d'aquest sistema és que la meitat de l'aigua que entra és rebutjada com a aigua no potable. Però vaig solucionar aquest problema col·locant dos dipòsits a la part més alta de la casa per tindre suficientment pressió d'aigua, un per a l'aigua potable i l'altre per a l'aigua no potable. La normativa ens permet l'aigua potable per al vàter, la llevadora i la neteja de la casa, que més o menys és el 50% de l'ús de l'aigua diària i llavors queda perfecte per a pujar l'aigua en una bomba i vaig seguir el codi tècnic de l'edificació.
I per a l'aigua residual vaig buscar una depuradora per a 6 persones, de capacitat de 6 persones, i d'ella s'obté aigua que ja es pot utilitzar per a regadiu. I el cost de la instal·lació és uns 11.500 euros. Simplement també té la instal·lació de fontaneria interior, també ho vaig comptar tot. Quan a calefacció, Torre Martinez tenia una estufa forn en la planta baixa i les altres habitacions s'hi calentaven per el tub de la ximeneia. No és suficient. La temperatura mitjana són uns 3 graus en hivern. No és suficient. Utilitzant el reglament d'instal·lacions en edificis, el RITE, vaig calcular la càrrega tèrmica, les característiques de la vivenda, les parets, les portes, finestres i demés, i vaig obtenir una càrrega tèrmica d'uns 140 watts hora metro quadrat. Com el propietari tenia llenya en la pròpia finca i no s'ha de buscar un altre combustible fora, vaig buscar una caldera que fora utilitzant llenya com a matèria prima, una caldera de biomassa, en aquest cas de 25 kW, més un tanc d'inèrcia de 800 litres, més producció d'aigua calenta sanitària per a l'aigua calenta de la vivenda. El tanc, mitjançant radiadors, cal fer les habitacions que s'han de calfar de la vivenda i l'aigua calenta sanitària per a l'ús de la vivenda. I el cost de la instal·lació són uns 8.240 euros. Com a conclusió, l'alt cost de connectar-se a la xarxa d'electricitat tradicional és un problema. Ja en les enquestes vaig veure, m'han comentat que inclús fins a 65.000 euros els podria costar connectar-se perquè s'han de ficar costes i demés. I és un cost enorme. L'energia renovable és una alternativa més econòmica. Al principi, que costa més, depèn si t'has de connectar directament o no, però si has de dur la llum ja és més econòmic directament. Tens una independència econòmica, no tens una factura a final de mes. Tens que tindre alguna cosa de coneixements sobre la tecnologia, però no massa. Per a la fotovoltaica has de vigilar el voltatge, que no estigui baix, l'aigua de les bateries, no és complicat. La idea també del projecte era replicable a poder-se replicar a altres vivendes amb les mateixes característiques similars, tant en la calefacció com en l'electricitat o l'aigua. El cost de l'electricitat són uns 18.130 euros, el de l'aigua 11.500 i el de la calefacció 8.240. I per acabar, voldria remarcar la part més important d'aquest tipus de projectes, que és el component humà, i voldria acabar amb les paraules que em va dir Gregorio quan el vaig entrevistar, que és que si tingueren electricitat i aigua, més gent i ell estarien vivint en les masies. Gràcies.